Emanuele Severino és un filòsof contemporani italià que podríem dir que és l'anti-Heràclit, perquè així com Heràclit deia tot passa, res no és, no? Ell diu al revés, tot és. Per Severino qualsevol cosa, qualsevol moment és etern, és a dir, no ha tingut ni començament ni tindrà final, ha existit sempre. És una branca d'un arbre que es mou, aquesta branca s'ha mogut sempre exactament igual, sempre, no des del començament perquè no té ni començament i no fins al final, sinó sempre, sempre serà la mateixa. Aquest moment que vivim ara aquí, aquest moment ha existit sempre i sempre existirà. Clar, de fet, és la negació del temps, no? Per això és l'anti-Heràclit. Llavors, el poema, el títol és aquest. Poema que s'autoafirma i que per això mateix es nega a si mateix, en l'afirmació radical que suposa el no. Tot llegint Emanuele Severino, canviant, infinitament canviant, surt de casa, a cada matís, i cada matís és un etern. I enfila carrer amunt. La nit roman la identitat. En arribar a casa, en què rau la nit que ve, obre un llibre a les palpentes, és la mateixa nit la que ve, encén el llum eternament en el cercle de l'aparèixer i llegeix el poema present. Només allò que roman pot canviar. Ara llegiré un poema que és d'un llibre justament que es diu Éssera Ponent. És a dir, Éssera Ponent. Ho vaig editar a Lleida i curiosament l'Éssera és un riu del Pirineu que es diu Éssera, però també és aplicable en català el femení a l'Éssera. I per tant, Éssera Ponent. I es diu Emmoscada. Roger, em pots posar... Gràcies. I quin animal s'esclafarà sobre la lent cristal·lina amb les ales creuades a l'esquena. Tots els cossos lleugers són més potents que el vent. Per mà d'alguna força irradien llum blava en acostar-se a un camp electromagnètic i tot seguit es fonen. Tornaran a ésser, però com un polsim ompliran l'era de flaires translúcides, amb flaires de blat, tot construint un pla seqüència. Ara llegiré un seguit de poemes breus que són himnes del no ésser. Aquests poemes van contra allò que va dir Gustavo Adolfo Bécquer, que ha fet molt mal, trobo jo, va fer molt mal, que va dir poesia. Què és poesia? Poesia eres tu. I, bueno, clar, això... Molta gent, sí, hi ha molta gent que ha entès poesia sóc jo. Ho ha entès així, clar, poesia eres tu, poesia sóc jo. I d'aquí ve tota la poesia del jo, que està molt bé que existeixi aquesta poesia del jo, de l'experiència, dels problemes sentimentals, amorosos, etc. Està molt bé que existeixi, però no que es vulgui implantar com l'única poesia, no? Com l'única existent. I per tant, també podem parlar al costat contra la poesia aquesta que va instaurar el Beckett i contra aquesta confusió clar, és que les coses a vegades venen de moments molt absurds, no d'entendre poesia eres tu, clar, poesia sóc jo, clar, jo. Doncs
podem parlar de poesia del no-jo. O sigui, aquests himnes del no-ésser són poesia del no-jo. Diu: ni tampoc l'endemà no hi van entrar. Me'n torno amb els meus porcs. Iconoclàstia, tot de sobte, l'agrum dels crits. Dreta, llesca, ampolla, tall que es pela, crostó, venes, molls, dimecres, minyona, bocí. Un altre. Paraire magre, forquilla perseguida, pollastre encobert, platina tastadora, taula cridanera, orfe ben fet, apropiació malaguanyada, ulleres indefinides. Es nota que és el no-jo, és la poesia del no-jo. Diu: clatellot a bon dret, tonalitat de la maduixa. Nets de bagassa, bombeta. Ravengo en l'aire, entre son manyac. Repicó a la butxaca, fetge trompetat. Un altre. Espelma amb rebuf, aqueducte al coixí, nabilis de parracs, vesquin ànec, pujar i baixar, no i no o sí, puntes del Vallès, durrut i labio dental, traus de porpra, uf. Un altre. Aquest és molt breu. Aiguat, Augustes, Balafiu, Botiga. I clar, és emocionant per mi, perquè en aquest sistema pots fer un poema de qualsevol cosa i el pots improvisar, no? Cadira, noia rossa, plou, pots anar dient qualsevol cosa, no? Un altre, diu: trem dels fariseus, patac de botifarra, estratosfera dòrica i carretera d'Antonin Artaud, gallina gòtica o paradoxa asfaltada i piràmide de pluja egípcia o hongaresa o pus de catedral, cabana de cingle, màquina, torre del desdesig, fàbrica rescalfada de Tatlin amb l'infern minoic. I per acabar, aquest, que és el més, potser és el més radical de tots, aquest, diu: sa, aus et nka, ketx, sae, llu, ne, i armilla, sibella i sístole, bronc.